Ei, poble, com esteu, nenes? Vídeo. Denúncia. Breu, curt i ras, com sempre. Avui m'he fet una xuleta. Està aquí. Una xuleta perquè resulta que tinc un company de feina que és negre, nigerià. Bon tio, treballador, honest, honrat. Resulta que ell té de nòmina 1.340 euros. I fins ara, que els ajuts de lloguer 604 euros tenien pagat, menjador de 3 fills, està casat i amb 3 fills, 375 euros pagat, aigua 132, llum 163, bla, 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 escolars, no cal que parlem, Bé, tinc apuntat aquí, Què passa? Que la seva senyora ha treballat 2 mesos, 1.211 euros de nòmina. Pam! Els hi han tret tot. Cago en Déu. Ella em diu a mi, no treballo mai més. Ella em diu a mi, no treballo mai més. Hòstia puta, que estem parint aquest poble, que estem parint aquest país. Ho enteneu? Enteneu per on van els tiros? No podem crear riquesa perquè, si no, som rics i no tenen dret a cap ajuda. Com han de venir a pencar aquesta gent? Que és que no ens cap al cap, no ens cap al tarro, que aquesta gent no poden treballar perquè no els hi surt a compte. Aviam si algú comença a posar seny aquí i comença a entendre que hi ha coses que no ens en passem. D'acord? Tots aquests polítics, esquerres i tota aquesta merda. D'aquí la meva denúncia. Visca Catalunya lliure.